Bon dia a tu. Bon dia a tothom. Comencem avui aquesta jornada sobre intraprenedoria en les administracions públiques, que s'emmarca en una, diguem-ne, una presentació més general del treball de l'emprenedoria com a estratègia per millorar el talent en les administracions públiques de la doctora Pilar Pineda, no, de la Universitat Autònoma de Barcelona. A més, comptem amb la presència del senyor Albert Castellanos, que és secretari d'Hisenda de la Generalitat. Molt benvingut a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I, bueno, com vostès ja saben, aquesta jornada constarà d'una taula rodona, la presentació del llibre, la intervenció inicial del senyor Albert Castellanos i la clausura de la secretària general del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. Bé, la qüestió és per què ens plantegem això. La veritat és que en aquests dos anys que porto com a director de l'escola és com un tema recurrent aquest, no? De la necessitat de potenciar diferents maneres de treballar distintes del que s'ha vingut fent amb els darrers anys, bueno, diria amb els darrers 200 anys, per ser més exactes. És a dir, en el moment que es crea l'Estat Nació i es crea l'administració pública, i aquesta administració pública, doncs, es crea amb una estructura que és una còpia de l'exèrcit, no? Militar, i per tant amb una jerarquia molt marcada, perquè això es creu que és el garantisme de la igualtat, en tant que tots els filtres, no?, permeten assegurar un servei, diguem-ho així, neutral en el ciutadà, no? El que passa és que el món en 200 anys més o menys ha canviat bastant, no? I sobretot el que ha canviat més no és tant l'Estat, que no ha canviat gaire, com és obvi, no només per això, sinó perquè no portaríem cap llaç a la solapa, no? Sinó que, a més, el que sí que ens veiem és en la necessitat de refibrar els mètodes de treball intern d'aquesta administració. Ah, són els mòbils. Vale, d'acord. Doncs el que estava dient, no? És a dir, la necessitat que les administracions públiques tinguin eines de gestió, diguéssim, per posar en marxa els nous principis que volem que regeixin a l'administració, no? Que és la capacitat de captar talent, la capacitat, no?, de ser una administració ètica, la capacitat de ser una administració eficient, no?, etcètera, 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 no? I tot això, doncs, necessitem anar-ho pensant, però al mateix temps intentar buscar alguna solució concreta per poder-ho començar a aplicar. Doncs més o menys d'això va el que avui parlarem, no? I doncs aprofito la benentesa, no?, per donar públicament les gràcies al que va ser durant aquest temps el meu segon aquí a l'escola, que és el senyor Manuel Bardavio. És un dels damnificats del 155, no? I per tant va haver de sortir de l'administració, perquè sense ell, evidentment, aquesta jornada avui seria impossible de tirar-la endavant. Ens ha fet, a més, l'honor de venir avui a coordinar aquesta taula rodona, cosa que li agraeixo profundament. Moltes gràcies.